Hola, hola. Avui us venim a parlar sobre el llenguatge no verbal. El llenguatge no verbal és tot allò que no s'expressa amb paraules. És a dir, tot allò que es pot expressar amb mirades, gestos, que no té necessitat de cap paraula per entendre-ho. Ei! Doncs això, com ho entendreu tots, acaba de ser un saludo d'aquells que... Ei! Per parlar amb algú que no està cara a cara o que no està amb aquesta distància tan curta. Una de les primeres formes en les que ens podem comunicar sense necessitat de parlar és les mirades. També ens podem comunicar amb gent amb deficiències auditives, com amb llenguatge de signes. Uf! Sí. Una altra de les maneres en les que ens podem expressar de forma no verbal és amb la nostra cara o amb el nostre cos. Uf, quina calor, no? El llenguatge corporal també és una manera d'expressar-nos.